L'Atlètic de Bilbao, Futbol Club Barcelona, l'enfrontament entre els dos històrics del futbol espanyol i en un moment bo de joc semblava que faria disfrutar els afeccionats. Malauradament, el futbol no és una ciència exacta i aquestes dades no varen ser exactes. Moltes picabaralles, un partit molt dur, duríssim, i conseqüència, pues, la lesió d'en Maradona. Una lesió d'en Maradona que té que estar fora dels terrenys de joc almenys d'uns 4 mesos. Veiem imatges del partit. Va començar el Bilbao amb aquesta jugada que va aturar molt bé l'Urruti Coetxea. El Barça dominà durant tota la primera i la segona part. Força bé dels 90 minuts, doncs uns 80. Un xut d'en Maradona que incordia molt el porter de l'Atlètic de Bilbao, en Zubizarreta. Veieu ara l'Alonso, molt actiu, que va marcar el primer gol, una bona jugada. Torna en Maradona, l'agafa en Carrasco i en Zubizarreta rebutja la pilota a córner. Una bona ocasió va tenir aquí el Barcelona. Era el minut 4 del primer temps, és a dir, feia molt poc que havia començat el partit. Torna d'altra banda. El Bilbao, i aquí veieu una com el Barça fa fora de joc. Algunes vegades em va fer davant dels davanters de l'Atlètic de Bilbao i els hi va sortir força bé. Una combinació que no arriba. Veiem una com el Barça domina el centre del camp, però en aquells moments sense molta efectivitat. Joc per la banda dreta. És en Maradona. Quina entrada del defensa de l'Atlètic de Bilbao. Ja van començar les coses així. I després veureu. Un bon tret d'en Schuster, la pilota fora. Es traurà un corna. És en Carrasco. Però no tindrà conseqüències per la porteria de l'Atlètic de Bilbao. Sánchez. Molt bé, molt bé. Fora. Una bona entrada d'en Schuster, un remat, però la pilota a la dreta d'en Zubizarreta fora. Surt molt bé aquí l'Urruti i rebutja la pilota. Maradona va fer dos o tres jugades molt bones. Aquest passi amb en Schuster no va estar aprofitat pel jugador alemany. Torna el Barça a la càrrega, amb Maradona. I atenció, atenció, perquè si no ens equivoquem gaire, aquest és el primer gol. Fixeu-vos-hi, l'Alonso xuta i gol, un gol molt maco. Una intuïció molt bona d'en Maradona, ara la repetició la veureu. Veieu-ne l'Alonso, com se'n va, fixeu-vos-hi. Cap aquí, tira la pilota i gol. 1-0. Era el minut 37. Atenció, era el minut 45. I fixeu-vos-hi el 4, el Julio Alberto, que bé rematarà la pilota. I quin gol més maco. L'Alonso centrà amb en Víctor, aquest tornar a centrar, i fixeu-vos-hi el 4, així. 2-0, gol molt maco, gran alegria del Julio Alberto. Molta, molta alegria. Era el 2-0, minut 45, ja passava fins i tot 30 segons del primer temps. De la fi de la primera part. Tornem a repetir la jugada, en Víctor no s'ho pensa, centra, i quin cop de cap més maco del Julio Alberto. Era el 2-0, el Barça ja anava endavant amb en Maradona. En aquells moments, però això, els afeccionats blaugranes només es comentaven la lesió aquesta de Maradona perquè ja sabien, es feien ressò, que havia estat bastant greu. Atenció, aquest és el gol del Barça. Un gol amb molt encert, molt similar, si us heu fixat, amb el gol del Julio Alberto, una centrada d'en Carrasco, i així d'aquesta manera en Marcos aconseguia el 3-0. Marcos i Carrasco demostra la seva alegria, el públic ja xiulava els jugadors de l'Atlètic de Bilbao. Fixeu-vos-hi com estava el públic, que s'hi va fer uns forts aplaudiments només al principi, però al cap d'una estoneta ja xiulà a l'Atlètic de Bilbao.
És una llàstima que això tingui que passar amb dos equips que saben molt bé jugar al futbol. En Schuster novament. Atenció, aquest és en Carrasco i aquest és el quart gol. Molt bé aguanta la pilota en Carrasco i a la sortida del porter aconsegueix el 4-0. Molt bé l'aguanta en Carrasco. Molt bé Carrasco i amb l'esquerra aconsegueix el 4-0. Ja fins i tot podia poc importar aquesta victòria després de l'actuació del partit. I escolteu ara el que diuen els entrenadors.